Catalunya és la comunitat autònoma que registra més startups a l'estat espanyol. L'emprenedoria ja és un fenomen establert al nostre territori i al món, i cada cop més gent busca oportunitats fora del mercat existent, creant així noves empreses, les anomenades startups. Actualment es comptabilitzen a tota Espanya més de 1.500 startups, i la majoria d'elles són catalanes, més de 420, que representen el 27% del total. Només la Comunitat de Madrid segueix el ritme de Catalunya amb 397 startups, seguida del País Valencià, més de 200, i Andalusia, comunitat autònoma amb 145 startups.